Bé, jo no em sóc tan precipitada i tan mitjallada. El que me passa és que penso, però després és hora de dir-ho, no dic exactament el que sent. A mi m'emociona moltíssim que en Joan hagi volgut a presentar el llibre que ha de Pere. És com un regal d'emocions, de vida i de reconeixement. No de reconeixement a mi com a persona, sinó de reconeixement d'una coneixença que tenim i que mos ha recorregut part de la nostra vida. Fa 40 anys que mos van conèixer, vam estar 30 anys, quasi 30 anys separats, i fa 10 anys que mos van retrobar. No mos van destrobar per res, simplement perquè jo vaig necessitar posar molta distància en aquell moment que vaig viure a Barcelona i la meva vida que havia de seguir construint, perquè patia molt i se me desfeia l'ànima. I llavors, el distanciar-me de tot el que m'havia tingut al voltant en aquell moment, me va anar molt bé. I retrobar-me després amb la gent que m'ha d'estimar i que vàrem fer coses junts, doncs en part ha estat com un regal de maduresa. Jo sempre penso que la meva filla major, la Llibertat, és un regal que m'ha fet la destrucció de la meva vida. Vull dir, jo vaig tindre la Llibertat perquè se m'havia romput la meva vida i necessitava alguna cosa que m'enganxés en aquesta vida, perquè si no em moria jo. I la cançó que em va fer en Joan, un any després de néixer la Llibertat, me va tocar tant que fa 30 anys encara ploro. Vull dir que és com descriure el que era jo en aquell moment, en aquell moment. Després sí que me va retratar. El sentiment de sentir una cançó i veure't tu, el que eres tu, i el que ja no has tornat a ser. Vull dir que en certa forma hi va haver un moment i és un record de la que podria haver estat i no va ser. I gràcies per tot, per aquest regal tan meravellós i per, no sé, i per vosaltres, i per l'amor, i per la llibertat, i perquè el món el fegem millor tots. Ja que sé.